Doncs ja som aquí, comencem la segona part de l'Àrtic i ho fem acompanyats del Jordi Borràs i l'Estel Soler. El fotògraf i l'escriptora han publicat L'any sense primavera, un llibre que recull imatges i impressions del que van ser aquells mesos del confinament pel coronavirus. Estel, què tal? Molt bona nit, Jordi, benvingut. Molt bé. Gràcies. Ben tornats tots dos al sofà de l'Àrtic. Escolteu, ara parlem del confinament, aquestes imatges ens tornen a uns dies estranys, foscos, grisos, buits i solitaris. Us sembla que fa molt o que fa poc? Molt, no? Hi ha fotos que sembla que fa molt. Molt. No? I fa, què? Sis mesos de l'inici, sí. Fa sis mesos que veies gent com boja als supermercats buscant aigua als prestatges i paper higiènic, no? I jo parlava avui amb algú que va les paraules noves, que de fet en parlem al llibre, no ho sé, distància social, gel hidroalcohòlic, teletreball, sembla que faci anys que les diem. Pompeu Fabra ja les va inventar. Sí, i en realitat fa res que aquests termes han aparegut a la nostra vida, no? Però tenim una capacitat d'adaptació als ser humans que està bé, per una banda, no? Adaptació al medi, però alhora també fa por pensar que potser estem acceptant, no només en aquest àmbit, sinó en molts d'altres, certes coses que potser no hem d'acceptar amb tanta facilitat, no ens hi hem d'adaptar tan fàcilment, no? Mm-hmm. Parlarem de la capacitat d'adaptar i sobretot de la capacitat de mirar a la realitat des d'un altre lloc, perquè no hi havia cap altre remei que fer-ho així, amb fotografies, amb paraules dels convidats d'avui. Intentarem, com podrem, resumir la vostra trajectòria en menys d'un minut. El fotògraf Jordi Borràs i la dramaturga i poetessa Estel Soler són a priori dues persones amb inquietuds similars, però sembla que ha calgut una pandèmia per reunir-los. El Jordi, graduat a l'Escola Massana i fotoperiodista per vocació i convicció, ha retratat fets recents com les manifestacions a Barcelona o el dia a dia del procés, i s'ha enfrontat amb l'extrema dreta amb risc fins i tot per la seva integritat física. L'Estel, per la seva banda, ha alternat la seva faceta com a actriu amb la de poetessa i dramaturga, ha cuidat animals de companyia i ha après a volar, i a la xarxa social s'ha convertit en una veu ben visible sobre temes com el feminisme o la maternitat empoderada. Ara tots dos publiquen L'any sense primavera, un llibre que ens mostra totes les cares de l'impacte del coronavirus a la nostra societat. I per això avui seuen al nostre sofà, on, tot i que estem a punt d'inaugurar la tardor, també ens agradaria que avui fos 21 de març. Molt bé. Que joveneta. I tu, que també es veu el pas del temps en els teus... Jo crec que el gran moment, algun dia farem una càmera oculta, el gran moment del programa és durant aquest minut en què el públic està veient el vídeo del perfil, les vostres cares... És que és molt jove, però va començar molt jove. No, aquí surten imatges de... Cert, vaig començar. I no vull ni saber què ronda meu per la xarxa. Vull dir, no vols ni fer en el seu moment buscar coses, ara ja no, perquè no cal. Nosaltres us recopilem el més destacable i això és el que més o menys es pot trobar. Cert que tots dos veu començar molt joves i que la pandèmia us ha unit per treballar junts. Nosaltres, de fet, hem pensat, convidem-los per acomiadar l'estiu, que avui és l'últim dia d'estiu, demà comença la tardor, per parlar de la primavera. Tot lliga. Nosaltres som molt així rotllo Rojals de primavera, estiu, etc. Més que de tardor, però a nivell personal i a nivell col·lectiu, què és el que més veu enyorar d'aquella primavera que ens van robar, entre cometes? Jo les relacions socials, l'espontaneïtat de ser lliures, no? De decidir, doncs, tinc ganes de sortir amb el meu fill a passejar o ara vull convidar no sé qui a sopar a casa o vull anar a abraçar la meva mare o, no? O veure els meus familiars. La llibertat, sens dubte, no? Sí, jo segurament el mateix. Clar, jo tinc el punt d'afegit que jo vaig estar treballant durant el confinament, per tant, no vaig tenir la sensació d'estar tancat entre quatre parets a casa, per sort, clar, perquè a mi em fan això i m'explota el cervell. Però sí que, evidentment, una cosa tan senzilla com vaig a Lleida a fer fotos de la ciutat confinada i un dino, no? Doncs a dinar dins el cotxe, perquè si anaves fora et venia un urbano i et fotia la bronca, no? És a dir, clar, coses molt estranyes. Clar. I és això, no? El que tu dius, segurament el que trobàvem més a faltar era la llibertat de fer el que et peti, no? Estàvem amb un toc de queda.
era així. Sí, sí. No? I a més vam acceptar coses que jo crec que no s'haguessin hagut d'acceptar i n'estem acceptant algunes que no. És a dir, va haver una vulneració de drets i llibertats bastant preocupant. Començant per la llibertat de premsa, eh? Clar, de fet, tu t'hi vas trobar en primera persona, no? Ho expliques en algun moment que no vas poder accedir a llocs per seguretat o per mesures que fos, hospital, seguiment de bombers, etc., i que tu vas veure-te una mica coartat, no?, la teva llibertat de moviment i de voler fer la teva feina, per entendre. Sí, perquè tenen que era per protocols i dius, ja, però és que hi ha Pepito Menganito i tot Cristullà. Oh, és que són mitjans públics i són agències, dius, ja, i aquest mitjà privat i aquest altre que hi són, per què hi són? És a dir, l'administració va aprofitar la situació, segurament per por, una por absolutament lògica i comprensible, perquè jo el primer que entenia, no? Ningú sabia què fer, no? No hi havia un protocol anterior de com anaven les coses, per tant, tots ens vam anar adaptant. Clar, la buidor ho caracteritzava tot. De fet, estem veient imatges paisatgístiques d'aquestes que no havíem vist mai i que esperem que no tornem a veure mai pel que això significaria. I, de fet, el llibre comença, perquè té molts matisos, té com molts capítols, i hi ha imatges paisatgístiques, però d'altres de detalls de primer pla, de quiròfans, hospitals. I hi ha imatges, per començar, de l'Estel embarassada, perquè, clar, aquí la idea, entenc que el projecte és anem a fotografiar això, que és una realitat extraordinària. També era extraordinari en aquell moment estar embarassada i suposo que també va ser una situació difícil de viure i no sé si et va ser fàcil deixar-te retratar i parlar-ne després en el llibre. Mira, a mi em van passar dues coses inesperades. Primera, i em sembla curiós a vegades els missatges que envia la vida. Jo, en teoria, no podia tenir fills. Aquesta filla és inesperada, no? I em sembla molt fort que una filla inesperada arribi en un moment que després, o sigui, jo la gesti en un moment en què em tocarà parir-la enmig d'una pandèmia, ja no et dic inesperada, et dic mai concebuda per cap de nosaltres, no? Aleshores, jo vaig tenir com una sèrie de sotracs importants amb tot el que estava passant, de pensar si hi ha alguna lliçó que en el llibre hi reflexionem sobre si realment es poden treure conclusions d'això, quina ha de ser, i tot va ser bastant més intens del compte, perquè està a les últimes setmanes d'embaràs. Abans deies, què vas trobar a faltar? Doncs a les últimes setmanes d'embaràs camina. De fet, vaig arribar a suplicar-me al ginecòleg si em podia fer un permís, perquè tots vam viure absurditats molt fortes, com que jo caminant podia anar al súper, que el tenia 5 minuts, però no podia anar a la muntanya, que també la tenia 5 minuts. I al final vaig tenir dos atacs d'ansietat i vaig dir, sisplau, feu-me un paper perquè pugui sortir a caminar, no? I ara no té resposta, em sembla, el que m'has dit, però... No, però escolta'm, això és una conversa al voltant d'aquest tema. De l'embaràs, el Jordi va venir a fer-me la foto que acaba de passar de l'última revisió ginecològica. Es van suspendre revisions pel mig, jo no sabia on pariria, i ell havia començat el projecte amb la Mira i em va dir, escolta, que no tot hagi de ser mort aquí, que... Clar, el contrast, no? Vida mort. Sí, que tu pariràs i m'agradaria, doncs, explicar també això, no?, amb les fotos. I recordo, no sé quin dia era, però jo no havia sortit de casa en pràcticament un mes. Tu sí que havies com anat fent viatges, però per mi va ser molt, molt impactant aquell veure l'autopista pràcticament buida, vam parar una gasolinera, tot era com... I em va acompanyar el metge, que estan pràcticament sols. I d'aquí neix la idea de les fotos de l'embaràs, aquest fil conductor amb una embarassada, que en aquest cas sóc jo, però amb uns punts ficcionats. Bueno, clar, hi ha una mica de ficció també, no? Hi ha molta dramatúrgia, trobo aquí. Clar, el que dèiem, hi ha molts espais, hi ha molts escenaris. Segur que em diràs que és molt difícil matisar, Jordi, però quines són les fotos que més han costat? Quines són les que més t'ha agradat fer? I quines són les que més has patit fent? Doncs mira, segurament les mateixes, és a dir, les que m'han costat més, les més complicades o les que m'han agradat més, podria ser, per exemple, les de visites domiciliàries, és a dir, infermeres al Raval o del Prat, anant a fer cures a gent que tenia Covid, gent que no en tenia, és a dir, una situació molt complicada, lluny del focus de la UCI, perquè tothom parlava de les UCIs. Clar, dels passadissos mèdics, no?, dels equipaments... És a dir, la primera trinxera estava també amb l'atenció primària, i aquestes fotos em van impactar molt, i a més veies la relació personal sanitari-primària,
pacient com era, no? I era una relació molt familiar moltes vegades, perquè eren pacients ja que es coneixien de feia molt de temps, no? I també, unes molt difícils de fer, però que també, en part, van ser tan sumament emotives que en guardo un record molt, molt gran, van ser un enterrament que hi va haver a Collserola, d'una família, dues germanes, que se li va morir el pare de Covid a una residència, i tot el que va significar això, és a dir, com d'inhumana arriba a ser l'administració a l'hora de fer una cosa tan dolorosa, però aparentment simple, com pot ser un acomiadament, no? L'absència de dol. Ens van robar la primavera, però a molta gent també li van robar el dol. Li van robar la vida, li van robar el dol. I tu vas fer una mica de testimoni gràfic d'això, no? És a dir, que la teva mirada també va servir com a recordatori, és a dir, un lloc en què podien haver-hi 5 persones, doncs les teves fotografies van servir per fer el dol a la gent que no hi era. I així. És que, de fet, la família, en part, volia que jo accedís allà per això. El que passa que em van impedir l'entrada. Sabatilles de Barcelona, la qual cosa a més va ser molt desagradable, perquè després d'estar 3 dies enviant correus, el mateix dia 20 minuts abans, allà amb la família, no em van deixar entrar, bueno, un xou de... Però igualment el moment de l'acomiadament simbòlic va ser allà. La família, que, clar, també aquelles fotos li servien per dir als altres familiars, hem dit adéu al pare, a l'avi, al tiet, a qui fos, no? Clar, tu entenc que vas a buscar on hi ha aquestes imatges, que són absolutament colpidores, i eren llocs com molt concrets, no? És a dir, hospitals, però també supermercats, o també, és a dir, llocs on el dolor habitava, i el que tu també fas, Estela, entenc que és documentar això, perquè clar, tu parles com en primera persona, doncs, una dona de la neteja d'un hospital que al final ingressa en el seu propi hospital, és a dir, casos diversos en què parles per primera persona, hi ha molt de ficció, però entenc que també deus haver parlat amb els casos o imaginat històries que ell fotografia. Els relats estan absolutament basats en les seves fotos, tot i que no les havia vist totes, però sí que vam pactar amb el Miquel, amb l'editor, aquestes històries que fossin ficcionades i que el fet de l'embarassada anés apareguent com una mica la germana, la veïna, no? com que robés més o menys protagonisme, però volíem donar veu a totes les maneres que s'ha viscut aquesta pandèmia a través d'aquests personatges ficcionats i viure-ho en primera persona. Aleshores, això també em permetia, doncs, no filtrar la meva veu. És a dir, jo potser, per exemple, soc molt poc naïf i tot això del tot anirà bé, o dels aplaudiments, tenia una opinió concreta, però el fet d'haver fet diferents personatges em va permetre, doncs, que alguns fossin més favorables a certes coses i els altres més crítics, no? I posar veu, doncs, això a una dona de la neteja o a un home que va entregar la mona al seu nebot, etcètera. A una àvia, al seu fillol, sí, etcètera. Clar, de fet estic pensant, hi ha molt de fragilitat i de vulnerabilitat, però també molta fortalesa. No sé si hi ha algun moment en què tu triant les fotos, Jordi, per exemple, dient no, aquesta no. O aquesta sí, perquè... Sí, clar, de fotos jo crec que durant aquests mesos jo en devia fer unes 30.000. 30.000 fotos, sí, durant el confinament. Sí, segurament. Aquí n'hi ha 240, si fa no fa. És a dir, hi havia una quantitat de material ingent. Llavors, és un llibre era molt complicat de fer perquè és una pandèmia, no d'un virus, el virus no el veiem, no el pots fotografiar. Ah. Per tant, has de fotografiar les conseqüències del virus. I les conseqüències del virus eren tan grans i tan polièdriques que posar-ho tot en un llibre era molt complicat. Per tant, hi ha hagut moltes fotos que han caigut per qüestió de volum, evidentment, però també perquè havíem de mostrar aquestes dimensions diferents de la pandèmia, i perquè a més no volien que fos un llibre que només parlés de metges o que només parlés de mort, no, és un llibre que parla de tot. I parla de vida, parla molt de vida. De fet, hi ha moltes dualitats contraposades, no? Donar vida en temps de mort, o mentre hi havia negocis arruïnant-se, n'hi havia d'altres que apareixien del no-res, perquè, no? Vull dir, bueno, aquestes contradiccions, perquè la vida, no? Més enllà del tot anirà bé, la vida segueix i no s'atura. Clar, no sé si has patit molt, clar, el Jordi Borràs, crec que l'últim cop que va ser aquí al sofà, vam parlar de les teves fotografies de l'1 d'octubre, de manifestacions diverses que has cobert, de violències diverses que has sofert i d'amenaces. Clar, no sé fins a quin punt has passat més por llavors que ara, perquè clar, ara també estaves una mica a l'ull de l'huracà, estaves en llocs on la infecció era més que probable. No, és a dir, tenia més por de
poder encomanar el virus a un familiar meu que... no sé, abans ho parlàvem. Per tant, prenia totes les precaucions possibles precisament per protegir el meu entorn, no? Però por no n'havia passat. Estava pensant en aquest títol de... A més, por al feixisme. És el que t'anava a dir, crec que la resposta és... Un altre virus. L'altre, aquell que és un virus, de fet ara en parlarem, però aquests dies que duraran anys, espero que només sigui vàlid per al teu primer llibre, no per aquest segon. Esperem. Realment esperem que aquests dies... Bueno, anys, només que arribem al 2022, amb tot això, ja hauran sigut 2 anys, per tant, anys en plural. Però està molt bé tenir-ne un testimoni gràfic i emotiu en moments de pell de gallina tot. Total. Escolteu, arribem al moment final de l'entrevista, però espera't, abans de qüestionar-t'hi, deixa'm fer un apunt teatral, perquè ja que tenim aquí una dramaturga i actriu que ahir va tornar als escenaris, n'havíem de parlar una mica. Com va anar els Bruguerol ahir, el teu poble natal, Molins de Rei? Va anar molt bé. Tornar dels escenaris? Tornar dels escenaris, que a més jo feia molt de temps des de les imatges que heu passat d'Animals de companyia, que no feia d'actriu, ho havia, no abandonat, però no ho perseguia, això apareix casualment, i molt feliç d'aquesta faceta que reenceto. Comencem gira i si ens aneu seguint, voltarem tota la tardor, si no passa res, per Catalunya. Ara, sortosament, amb el 70% de l'aforament, per fi podrem tenir més gent, perquè era una absurditat que la cultura estigués patint mesures tan estrictes quan la restauració o els avions o els transports públics no. La notícia és aquesta. Avui aprova la Generalitat que les sales de concerts, de cinema i de teatre poden obrir el 70% de l'aforament. Això sí que no superin 1.000 espectadors. Hi ha una mica d'optimisme o no? Perquè hi ha hagut una mica de desesperança al terreny cultural, i va pels dos, això abans d'entrar a qüestionar-t'hi. Teniu un pèl d'optimisme, perquè la sensació de desassossec és gran. Creieu que... Tot anirà bé, perdona. Aquest ens en sortirem, té una mica de base. No, dic tu. No, dic que ens en sortirem. Com a artistes, freelance, gent que està com defensant. Ens en sortirem perquè no ens queda una altra. No, vull dir, la història de la humanitat és aquesta, és tirar endavant, alguns ho veuran, d'altres no ho veuran. És supervivència pura, però tot anirà bé, no, anirà molt malament i serà un hivern molt complicat per molta gent, però evidentment l'adaptació també durant aquests mesos fa que aprenguis, no? I el que no sabies fa 6 mesos ho saps ara, i aquesta experiència es pot aprofitar. Per tant, ara hem vist com s'ha readreçat una mica les xifres de contagis. Dius, bueno, no ho sé, esperem que hagi servit d'alguna cosa, no? Jo també penso que tot anirà bé, no, perquè mai no tot va bé, però crec que la gent, amb totes les mesures i consciència i responsabilitat, té ganes de tornar a les llibreries i ho està fent, a comprar llibres, a consumir cultura. Potser el públic més complicat és la gent gran, que era el gran públic potencial de teatre, i aquí hem de veure com anirà. Però per la resposta que vam tenir ahir, pel que he anat escoltant del sector, les ganes de consumir cultura, perquè, i ja no és només la cultura, és que la cultura és vida i la gent vol tornar a la vida. Per tant, com us dic, amb mascaretes i amb el que calgui, però jo penso que sí, i soc optimista en aquest sentit. És que a més, petit apunt, jo crec que la gent és molt més responsable del que moltes vegades es vol fer creure, no? I jo, quan van començar això, el 14 de març, jo pensava, no em crec que la gent vagi amb mascaretes i es quedi tancada a casa, és que això no passarà. I ha passat, per tant, una mica de fe en la humanitat, vols dir, Jordi? Sí, i tant. Escolteu, arribem ara sí al moment final de l'entrevista, és el qüestionari àrtic. Jo disparo un parell d'afirmacions i em dieu si àrtic. Sí, és àrtic, que jo recordo que em vaig embolicar molt. Sí, és àrtic, no és antàrtic, és una convenció com una altra, d'acord? Va, una pregunta per tots dos. Sou persones molt diferents de les que éreu abans del confinament, àrtic o antàrtic? Antàrtic. Antàrtic. Heu après alguna cosa vital a la vida, això sí? Àrtic. Àrtic? Això sí, ja podeu. Ara ja no... Ara ja no és d'àrtic. Això és una altra pregunta. Durant el confinament. Sí. Sí, com s'hagin canviat formes de fer, d'actuar. Hem de dir quina, no? Jo crec que una de les coses que he après més, que ja aquests últims anys ja venien, és que no es pot... És impossible predir res a la Catalunya del segle XXI. La vida... És el meu aprenentatge, també. Sí, No, d'existeix, que ho digui el llibre, l'ara més ara de tots, més enllà d'això, vull dir, no hi ha res, és una projecció, encara no ha passat i no existeix. Va, següent. El que porteu pitjor de la nova normalitat és no poder sortir a manifestar-vos, àrtic o antàrtic? Depèn.
jo diria Antàrtic, perquè no és el que pitjor portes. Què és el que pitjor portes? Segueixo portant malament, per exemple, no poder abraçar aquesta espontaneïtat que encara no és 100%. Trobar-se molta gent. Però... Que la nova normalitat no és el que era abans i, per tant, encara no estem on hauríem d'estar. Jo diria Antàrtic perquè, clar, la meva feina és anar a fer fotos a les manifestacions, per tant, no puc manifestar mai perquè estic treballant quan m'hauria de manifestar. Però clar, necessites... O sigui que trobo a faltar que hi hagi una mica de bullici als carrers, si us plau. De vidilla, sí. Va, següent i última. En el fons, esteu convençuts que l'any que ve sí que tindrem primavera, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. Convençut, no estic convençut de res. Jo espero que... Jo dic Àrtic sent optimista en el sentit que millor que la que hem tingut serà, per tant, segur. Va. Va, deixem-ho així, sense triomfalisme. No soc naïf, però una mica d'optimisme. No estarà del tot, però... Primavera Sound no ho sé, però primavera... Primavera Sound segurament no el veurem, però primavera en tindrem. Sí. Això sí. El que tenim de moment és aquest l'any sense primavera que acaba de publicar ara i que amb en Jordi Borràs i l'Estel Soler hem comentat amb imatges i amb paraules. Gràcies a tots dos i la primavera vinent, anem a celebrar-ho, fer una copa. Sí, que sí. Molt bé. Gràcies. Sisplau.